La pubilla que vegin les dos vegades. Vale. És bici, pubilla? El germà de la pubilla. Jo ho he fet. Aquest és el germà de la pubilla? Tu has fet? No soc germà de la pubilla. Ha begut aquest? No, aquest és el navi de la pubilla. Primer. Vinga, fes. No, primer tu. No, aquí t'ha de veure. Tu has de veure. Has de veure? No has begut, No baixarà. Ven! I ets guapis. És El cap de colla se'm diu. Això ho hem fet a mi, Això ho hem fet a mi, Vinga, Jo tampoc, Fins que no en quedi. Espera que tu vingui te jo. l'acabes i vaig omplir. La samarreta del Barça no, Tu te l'acabes, Torno. La Marta vol alguna cosa. Va, la pubilla. Se l'he d'omplir. Va, pubilla, la pubilla. La pubilla. Volem veure la pubilla com la... Mira. Jo quan hagi menjat encara tot el que vulgueu. Mira. Ja ho quiere. No m'ho van demanar. Va, que te sortim la pila, Vai. Fortíssim també, l'ensenyim. Vaya taula, tu, vaya colla. Vaya colla de camarero. No, soc l'últim auxiliar català. Soc l'últim que ha acabat. És vida. Ella fa el riu encima, lo termina encima. No, petit. Aquest grup, això són les
volem. Països catalans! Molt bé! Abans de dir els agraïments d'això, la Maria Vall pot venir aquí, si us plau. Ara se'n posa d'esquerra. És el català,
que m'ha acompanyat els darrers temps. Ella està treballant a la Universitat de Basilea com a lectora de la universitat i ara, molt ràpidament, ha trobat, la feina li han dit que dimecres o el dia 7. El dia 7. El dia 7 ha de començar ja a treballar a Castelló, no? Llavors, com a agraïment al teu ajut en el Casal Català, et fem entrega en nom de tota la Junta i tots els socis del Casal del Centre Català de Basilea, doncs et donem aquest present. Si els geganters de Sant Vicenç esteu avui aquí, és gràcies a en Jordi, que m'ha empaitat quasi cada dia per aviam, escolta, on te dormirem? Escolta, no sé què. Menys l'últim dia, que estava molt nerviós. T'empaitava tu, doncs. I l'últim dia el vaig trucar a 2:45 abans de sortir i em va penjar el telèfon. Dic, ara no puc, ja et trucaré. Dic, bueno, no m'ha trucat més. Llavors, jo l'únic que vull que doneu un fort aplaudiment a en Jordi. La primera idea de vindre aquí va sortir de Jordi. Jo volia donar les gràcies per la gran acollida que hem rebut de vosaltres. Vull dir, des del primer fins l'últim ens heu ajudat en tot i estem molt agraïts. Haig de dir que també tots els que ens han acompanyat en aquesta vinguda aquí a Suïssa realment hem tingut un comportament admirable i aleshores don gust podeu repetir. L'any que ve. Si realment es necessiten l'any que ve... La policia està arribant, Hem de sortir per càmera. Ja estem considerats que són els catalans de Suïssa, és una altra situació. Esperen a la frontera. I bueno, vull dir que això és un gran assoliment. Molt bé! Molt bé, Jordi! Tornem-hi. Ens conscienciem que el país cada cop us necessita més. Vull dir, realment estem avançant en aquests moments en uns passos agegantats i aleshores crec que d'aquí màxim 2 anys la cosa haurà canviat i realment podrem declarar-nos independents. Llavors ens tornarem. De veritat, en nom de la presidenta... Molt bé! De tot el Casal Català, moltes gràcies.